Estant lliure de servei, l'agent Manuel González va aconseguir reduir l'agressor encaputxat amb un revòlver i matxet a una veïna de la ciutat. És un dels membres de la Guàrdia Urbana que ha rebut medalles al mèrit per la seva tasca. Com ell, d'altres integrants del cos han excel·lit tot ajudant i protegint els ciutadans. Exemples de com són atesos per la Guàrdia Urbana recullen en aquest vídeo, que s'ha projectat al mateix Saló de 100 en l'acte de reconeixement amb veïns i veïnes atesos justament en situacions que comprometien la seva seguretat i fins i tot la seva vida. Només podia cridar, no?, demanant ajuda. Y por suerte estaba Manolo. Él perdió el equilibrio y yo me lo fui trayendo hacia afuera, pues no, pero el cuchillo iba dando y dando vueltas. Si no arribem a trobar a Isaac i en Rubén, la veritat és que no sé si, Paula, no, crec que no estaríem aquí. La periodista Pilar Rahola, en la conferència sobre el paper de la policia en democràcia, ha insistit en el valor protector de la Guàrdia Urbana, la trinxera de la democràcia, sense la qual no existiria, ha dit. Jo sóc d'aquella generació que va començar corrent davant de la policia i ha acabat estimant la policia. Jo crec que és molt important, justament en gent de la meva generació, que vam tenir una altra mirada de la policia, que una i altra vegada aixequem la veu dient gràcies. Per ser-hi, quan necessitem que hi siguin, per estar en la trinxera en dificultats extremes, per a vegades molt sovint fins i tot jugar-se la vida perquè nosaltres puguem dormir tranquils. Un a un i també en grups han anat recollint les diverses medalles i guardons, agents, sotsinspectors, caporals, persones vinculades al propi cos, també d'altres com els Mossos d'Esquadra o agents forestals i representants d'entitats de la ciutat. En total, 96 reconeixements. La proximitat amb els ciutadans, l'afany de millora o preservar en tot moment la convivència són aspectes claus que s'han de seguir preservant a parer del batlle. Necessitem aquesta Guàrdia Urbana amb orgull del que sou i amb orgull de mirar el futur, de tenir clar que nosaltres hem de ser capaços de fer un conjunt de coses que és la prevenció, hem de ser eficaços, hem de ser eficients i hem de fer aquella cosa que jo sempre dic, la proximitat amb els ciutadans. El lliurament de guardons té lloc cada any, coincidint amb la Diada de Sant Rafael, patró de la Guàrdia Urbana, un cos que ja té 170 anys d'història.